Ja està canviant l'oratge sobre el terrat de casa. Sí, això fa que no s'acabe la festa, que no pare la festa i que els nostres pobles puguen posar-se de perfil davant les dificultats. Cremem bona cosa de pólvora i consumim substàncies addictives a manta perquè el que convé sembla que és superar la reconstrucció com més narcotitzats millor. No estic fent propostes de consum. Bona prova del que dic es va produir ahir a les Corts Valencianes, degut als rifirrafes viscuts entre una part de la bancada i l'altra. Avui el general ha acudit a la televisió i a la ràdio pública valenciana i els periodistes assistents han valorat molt positivament la seva actuació, tot dient que es nota que no és polític. Efectivament, el vicepresident segon del nostre govern no és polític, és un exgeneral.